Aquesta modalitat va adreçada a alumnes amb inquietuds lingüístiques i literàries, la filosofia, l'art, les manifestacions culturals, les ciències polítiques, la comunicació, la publicitat i altres serveis d'oci. A més de les assignatures comunes, els alumnes de l'humanístic han de matricular-se en el primer curs de les assignatures de modalitat. Llengua llatina, història del món contemporani i literatura universal com a optatives poden triar entre estudiar llengua francesa o literatura castellana. El curs de segon segueixen fent llatí, a més d'història de l'art, literatura catalana, i poden escollir entre continuar estudiant francès o fer psicologia. En el batxillerat humanístic pretenem que l'alumne prengui consciència no només del valor lingüístic de les nostres llengües, sinó també del patrimoni cultural i arqueològic del nostre entorn. És per aquest motiu que al llarg de l'etapa fem diverses sortides tant a la ciutat de Barcelona com a altres províncies de Catalunya, com ara a Girona i al jaciment arqueològic d'Empúries o Tarragona. L'alumnat que supera el batxillerat humanístic pot cursar qualsevol grau de filologia i la seva literatura: traducció i interpretació, dret, periodisme, publicitat, història, història de l'art, o bé d'altres graus com ara filosofia, psicologia, criminologia, antropologia i arqueologia. Doncs he escollit aquesta modalitat perquè des de sempre m'han agradat els idiomes i les lletres, llavors crec que és com el meu camí i el meu lloc per estar. Doncs he triat aquesta modalitat perquè m'agraden molt les llengües i puc estudiar sobre la literatura i l'art. Doncs pot proporcionar sortides com ara fer filologia, història, coses relacionades amb la justícia, amb les lletres en general, com per exemple també turisme o periodisme i, bueno, entre d'altres. Amb l'humanístic pots estudiar moltes carreres relacionades amb els idiomes i les lletres, però també pots escollir alguna carrera relacionada amb el periodisme o dret. Encara no tinc clar què vull estudiar en un futur, però m'agradaria fer alguna cosa relacionada amb l'ensenyament. Doncs en un futur vull realitzar la doble carrera de traducció i llengües aplicades, perquè és el que més m'agrada i el que més és afí als meus interessos. Crec que si hagués d'agafar alguna assignatura escolliria llatí, perquè la classe som una pinya amb el professor i perquè és una de les assignatures amb les que més còmode em sento. Les assignatures amb les que em sento més còmode són les llengües, sobretot el francès i l'anglès, però la que més m'agrada és el llatí. Com a consell per a futurs alumnes, diria que no deixessin els deures o l'estudi per a última hora, perquè després s'acumula tot i no dona temps i arribes una mica frustrat. Doncs que estudieu molt, perquè qualsevol batxillerat té el seu grau de dificultat, i que el millor que podeu fer és organitzar-vos el temps, perquè dona temps a tot, sense deixar de costat la vida social i els estudis.